L'objectiu principal de l'AC, en el fons, és oferir un espai on te poder gaudir, experimentar i disfrutar amb la ciència. A l'AC fem una aproximació lúdica, divertida, i també transversal a diferents àrees de la ciència. El que ens interessa és veure la interrelació entre diferents conceptes, entre diferents fenòmens, entre diferents objectes, permetre'ns aproximar-nos, preguntar-nos el perquè de les coses, provar, arriscar-nos d'una forma pautada, reflexiva, però també, perquè no, doncs, engrescada i intuïtiva. Com a bons ciutadans ens hem de saber posicionar amb tot un seguit de coses que tenen a veure amb la ciència. Si volem una planta de tractament de residus, si els terratrèmols que s'ocasionen per X motius són normals o no són normals, quina posició hi hem d'adoptar. Tot això vol coneixement científic, que des de petit és la millor manera d'adquirir-lo. Les plantes necessiten el sol per viure i créixer. I ara aquí estem fent unes bases perquè veiem que la planta està buscant com els foradets dels espais que hi ha per buscar la llum i créixer. Aquest trimestre estem fent el tema central, que és l'energia, i l'energia, bueno, en tots els aspectes. Avui fem l'energia dels éssers vius, però el dia passat vam fer l'energia dels àtoms. Amb ells els agradaria que les coses explotessin i els agrada les coses que són molt impressionants. No tot explota i millor que no exploti, però s'ho acaben passant bé amb tant construir coses com experimentar amb qualsevol altra cosa. S'assembla una mica perquè prens, però a l'escola no prens divertint-te tant. En canvi, aquí fas experiments, fas de tot aquí.